Els teatres públics de Mallorca cerquen estratègies conjuntes per dinamitzar el sector. Els responsables d'una dotzena de municipals de l'illa, liderats pel Teatre Principal de Palma, han pactat dur a terme projectes de cooperació entre les diferents sales. Volen iniciar a partir d'ara un nou període basat en el diàleg entre els espais escènics de titularitat pública. L'objectiu és produir i programar conjuntament i optimitzar la gestió dels recursos tant del Consell de Mallorca com dels ajuntaments. Com a divulgadors de valors i tradicions. El partit recorda que aquest grup d'instrumentalistes va ser eliminat la passada legislatura i reclama a la institució que els rescati d'una manera que sigui viable i que perduri al llarg del temps.